Hola, sóc Pau Joan Hernández, autor del llibre La fuga d'en Juli a Fiction Express. I qui és en Juli? Doncs en Juli és un xaval de la vostra edat que té una relació més que difícil amb la seva mare i que de vegades pensa que voldria fugir. Però una cosa és pensar, somiar, fugides, i altra cosa és veure's abocat a una fugida de debò. Una fugida que en Juli el portarà a bord d'un petit veler esportiu, enmig d'una tempesta sobrenatural, molt lluny en l'espai, però sobretot, molt lluny en el temps. Espero que gaudiu aquesta aventura que anirem construint entre tots a través del fòrum.